Quan vaig estar estudiant a la UOC, jo la veritat que m'agafava entre 4 i 5 assignatures, que a més és amb avaluació contínua i la veritat és que és molta feina. Jo era als matins treballar, a les tardes UOC i em donava el capritxito dels caps de setmana oci. Si divideixo el meu temps per porcions en època de feina d'exàmens, m'atreviria a dir que un 99% és estudis i aquell 1% que em queda doncs, per la nòvia i la família. 40-40-20, més o menys. 20% d'oci, 40 de treball i 40 d'estudi. Gairebé un 40 o un 50% era UOC i llavors a l'oci un 30 i un 20, bueno, potser un 30 a la feina, no sé. No fa el 100%, però vaja. Ara he sortit de la feina, que surto cap a les 6:30, 7, i llavors ara vaig fins a Plaça Catalunya, pillo la bici i llavors me'n vaig a Pilates. Bueno, jo em desplaço principalment en bus, vaig des de Gavà a Viladecans en bus i després als caps de setmana normalment venim a Barcelona perquè hi ha més oferta d'oci i normalment venim amb Renfe i metro després. Per desplaçar-nos per Barcelona, en la universitat, o a mítings o el que sigui, o l'oci ho fem bàsicament en moto. I per desplaçar-nos jo generalment a vegades tendeixo més al metro, des que vaig tenir un petit incident amb la moto. És perillós, ets tu el paraxoc si caus, no? Intento fer alguna d'esport, vaig en bici i faig pilates. Surto d'allà relaxada, tranquil·la, és com un espai de temps en el que no penses en res i només respires i... Jo sóc de l'opinió que l'esport està fet per practicar-lo i si és un esport amb col·lectiu, amb equip, com el pàdel, per exemple, jugar a futbol, jo penso que són els millors esports que es poden fer. O sigui, jo ho contemplo com algo més social, més per fer amics i grup i tal, que no només per anar a fer esport i tal, matxacar-te. Normalment els dissabtes a vegades venim aquí, a Barcelona, al Norma Còmics, perquè tant a l'Héctor com a mi ens agrada molt els còmics. M'agrada una barreja de còmic americà i manga. Vale, jo soc més de manga. M'agrada molt el manga, jo vaig al Saló del Manga, jo em disfresso al Saló del Manga i jo he ballat a l'escenari del Saló del Manga. Jo quan vaig a aquests llocs em sento que estic amb gent que comparteix la mateixa afició i em sento superbé i coneixes amistats. A mi m'encanta. Jo crec que l'oci és una part important, almenys de la vida diària, vull dir que també per equilibrar-ho tot, no? No pots estar únicament ni treballant ni únicament estudiant. Tenir un bon equilibri jo crec que és bastant sa, almenys mentalment.